fàbrica hi havia una família. La mare es deia Mònica i la filla es deia Úrsula. La seva germana Bàrbara va gravar una pel·lícula que està basada en la història. Va córrer en una fàbrica. La fàbrica era de música. Tenia moltes màquines. Les màquines feien síl·labes. Amb elles paraules es